Aquesta és la imatge dels veïns de la Torreta fent cua per recollir el seu plat de paella. Sense la rosada, un dels actes més esperats, no hi ha festa major. Un moment que serveix com a punt de trobada per a tot el barri. Con amigos, todos los amigos. Aquí los amigos los juntamos todos. Bueno, aquest acte de la rosada normalment hi va tota la Torreta i hi va molta gent i per mi és la que més m'agrada. S'han utilitzat 33 kg d'arròs per fer aquesta paella que pot arribar a alimentar fins a 350 persones. I una cosa està clara, com tota bona recepta, també té els seus grans secrets. Hi ha una mica de tot, costelló, pollastre, gamba, sèpia, musclos i el sofregit, que si no fas el sofregit bé ja no és bo, no és re bo. Grans i petits han afirmat l'èxit de participació d'enguany i la importància de participar en aquests tipus d'actes de germanor. Estava molt animat, hi ha molta més gent de la que esperàvem i m'agrada molt aquesta festa, o sigui, hi ha moltes activitats per cada dia, sempre hi ha alguna cosa a fer per grans, petits i hi ha molt bon ambient. Mira, al final, alegria, felicitat, trobar-te amb els que més t'agraden, amb els teus amics, amb els familiars i al final és el que es busca, no? Una bona festa major i passar-ho bé. Un cop amb el menjar a taula ha arribat l'hora de gaudir d'un plat que ha necessitat gairebé 4 hores de preparació.